Diu tu. No. Bueno, quan tenien que fer el passeig d'aixòs... Mon pare me feia una cosa quadraeta, una manera, que era el passet. I posaven a les esquines, 4 esquinetes, posaven de manera un carriler de fil, saps? Posaven un ahí, un altre aquí, 4. I ahí posaven rosetes, en els 4 costats. I alguna roseta per al mig i el santet al mig. I posaven les coses així per agarrar. Però rosetes de veritat. Què? Rosetes de veritat. Rosetes del cementeri vell. Jo no anava al cementeri, jo tenia por. Del cementeri vell. Tenia por. El Vicent no l'ha conegut, però jo sí. Jo sabia on estava, però no l'he vist. Està ple de geranios. Jo passava i mirava així, diu... Està ple de geranios i allí collint les roses per fer els passets. Per fora, jo no entrava. Per fora. No volia... Tenia por. Jo soc molt perigosa de xitica. I la figureta d'on la sacaven? La figureta Un era... santet, que venien una dona que passava una cistella, venien coses, draps vells i coses. I compraven un santet d'allí, no? Claro. Perquè... Passava un drapero. Drapero, sí. No, era I una canviava draps i pardenyes. Era una xica passava en una cistella i se parava en una esquineta del forn. I el tio Manso, que era una xica... Ah, no, això seria un altre. I tu li donaves draps i pardenyes velles i... El que passava per casa, en l'esquineta del forn, allà dalt, era una xica, jo no sé qui era. I llevava una cistella amb coses. I els xiquets compraven un santet. Muy bien. Un santet. No, és que cada uno va veure a una persona diferent. I tu com era? Per això, que venia un home en un sac i replegant brosses i draps vells i espardenyes i te donava un santet, el que tu vulgueres. Un molinet, un santet. El senyor... I d'ahí fem el passet, del santet eixe. I què anava dient l'home eixe? Feia, draperos, santicos y molinicos. Se cambian trapos de alpargatas viejas por santos y molenicos. I com li dient a l'home aquell? El tio Manso. Tio Pepe el Manso. Jo això no l'he conegut, jo no ho sé. En casa passava una xica, d'ahí que vivia en el Trabuc, eixe. Trabuc. Que era per Calzira, al costat de la fàbrica de Calzira, que havia coves. I ahí és on vivien, jo crec que era una dona d'ahí, passava venent. Sí, perquè jo me'n recordo que un cosí Fèlix va ser compare una volta i va anar a fer un bateig ahí. A Tina Mascuella. I jo vaig anar ahí, al rogle eixe, al bateig, li van posar Fèlix al xic, perquè el va batejar amb un cosí, en Glòria Estiga, un cosí Fèlix, la tia de Llibat. I va ser ell el compare. I va ser la tia Maria la Porrua, la comare, me pareix. Però sí que jo vaig anar, me'n recordo en la cosina, vam anar a Iera, en la Calzira, al costat, mateix a la part de baix, estava un rogle, que allí estaven les coves, que no hi havia casetes, ni hi havia res, jo era una xiqueta. Pues jo, això era. Sí. Per les xiquets. Xiquets. Xiquets d'escola, que quan deixen d'escola... Anaven per ahí en els passets, els xiquets. I què feien? Que els xiquets es feien ells normal? Un o dos davant en un catxarro, tocant el tambor, i darrere agarrant els passets, els xiquets marcant el pas i tot, fent la professora. Hi havia molta il·lusió. I va dir que tocaven el tambor en un os de... En un os de mondongo o en un bastó, el que pillaven. Cualquier cacharro, no? El que per fora era bo per O tocar. tambors d'això que tenen els xiquets per jugar, també. Normalment sempre era un cacharro. I a vostè què se ho fes, un pare? No, això ho feien els xiquets. No, A tu t'ho faria ton pare, però jo ho feia jo. I què és això que diré los geranios? Els geranios, jo anava, jo i diversos, al cementeri vell a portar els geranios del cementeri.
On n'havia? No, n'havia allí. Rosetes, rosetes. Que és que encara havia gent enterrada allí? O... Claro, había un montón de tumbes y cráneos por alrededor. Y com plovia sempre tenien flor. Portaven. Estarien els antepassats de nosaltres. I els passers es planen de roses d'allí. Cráneos de tots colors. Bueno, els meus reabuelos ja no estan en l'altre cementeri. Perquè l'abuelo Paco, que era el pare de la Mar Teresa, i l'abuela estaven... Jo sé com on paraven. On tenim sa mare d'ell i la caseta, en aquest costat, a l'esquina, estava l'abuelito, com era? Abuelo Paco. Abuelo Paco, estava allí, en això. I l'abuela, estaven tots allí. I el pare Salvador, que era m'abuelo, estava entrant, a aquest costat també a l'esquerra, però en els primers. Allí estava l'abuelo, pare Salvador. I que el van sacar, el van posar a la Teresa quan va faltar, no? La Mar Teresa també la van enterrar allí en el clot eixe que teníem, en els ninxos eixos. On estan les bessones? Sí, però ahí els bessonetes estan ahí, de la mare. I ahí, aquí estava la Mar Teresa, la van passar en el pare. Quan va faltar el pare, allí fora, la van posar fora. I l'abuelito també. Jo sempre he dit el pare Teresa era la Setmana Santa. Sí. Tots els diumenges de 2:30 a 3 passava. Se venden agujas, colchoneras, alpargateras, para ropa, tal, para coser y costurirla tal. I venia agulles, fil, de tot, dials, de tot. I això eren veneons. I també venien barquillos, en un home carregat en una... Ai, barquillos! Per menjar. Per menjar. Passaven, ai, cacauets, avellanes, i venen de Una altra tot. dona que venia, un home que venia. En l'estiu, el cardo del Chambi. Ai, Chambi rico, alao! Aigua i llimó i Chambi anaven venent per ahí. Ara no ven ningú per el carrer. Ara tot... I l'eix de les espardenyes, què és el que feia? Canviava els... Tu li donaves espardenyes velles i draps i tot això, i ell te donava un centet i potser dius que ell una geteta o 2 cèntims, perquè espardenyes no valien el que valien els centets. Jo sí, a mi recorda que m'arrelava allí un forn del de casa, això parava. Jo sempre eixia a veure el que llevaven, la cistella.